La policia ha detingut el possible assassí d'en Nato. Traurem la teva mare de la presó. Sé que et preocupa. Que la Suelen i jo visquem a la mateixa casa, però això no durarà gaire temps. Es veu que no en tenia còpia d'aquests papers. Sense els papers, haureu d'acceptar de socis que sé que no us agraden. En Bobby i en J.R. a punt de plorar i acomiadant-se de dos terços de l'Ewin Oil. La teva mare està molt cansada, fill. I potser l'haurem d'enviar a un lloc on pugui descansar una bona temporada.